Nosaltres hem rebut la gràcia i la salvació. Dimecres 29 de juny, dia de Sant Pere i Sant Pau, l'Hospitalet de l'Infant va celebrar el darrer dia de la festa major petita del poble. Després de 7 dies d'activitats ben variades i per a tots els públics, l'Església de Sant Pere de l'Hospitalet va celebrar a les 7 de la tarda la tradicional missa que va oficiar mossèn Jordi Salvador i que va comptar amb els cants de la Coral Arcis del poble. Tot seguit, i com marca la tradició, es va portar el sant en processó pels carrers del poble fins a la platja de l'Arenal amb la música de la banda municipal Clau de Vent. Finalment, molts veïns del poble van honorar Sant Pere, patró dels pescadors, amb la processó per la mar. Des de la Regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant es fa una valoració molt positiva de les festes de Sant Pere d'enguany. Festa Major de Sant Pere, la valoració positiva. Ahir l'orquestra va ser impressionant, la plaça va haver-hi moltíssima gent i molta gent també al sopar popular que sempre fa goig veure la plaça amb tot el poble. I l'orquestra molt bona, però evidentment Sant Pere s'ho mereix. Els Diables de l'Hospitalet de l'Infant van posar el punt i final de la Festa Major de Sant Pere 2016 amb un castell de focs a la plaça Berenguer d'Entença.